Biza, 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 biza. Biza, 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 lisa, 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 lisa. Biza, biza, lisa, lisa, pizza, pizza, lisa, biza. B. Biza, lisa, biza, lisa, misa, misa, lisa, pizza. Misa, lisa, biza, pizza, pizza, lisa, misa, puta! Per què s'ho la sigue fent així? És xungo, eh? És molt difícil. Havíeu dit que era fàcil. Dame culo, culo, dame, dame culo, dame culo. Que sou idiota. Duro, duro, dame duro, culo, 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 culo. Dame duro, dame duro, dame culo, dame culo. És molt difícil. Dame duro, duro, culo. No, això és un culo. Tu culo, dame, dame. Hòstia. Dame, dame, culo, dame, no. Duro, Ui, duro, mare dame, meva. dame, duro. Toma, t'he guanyat! No m'has guanyat. Era xunguíssim, aquest. Hi ha hagut un que l'he fet sol, que tu t'has callat. Hem perdut els dos. No. Hem perdut els dos. Hi ha hagut una que l'he fet sol. Hòstia, aquesta m'ha donat pel cul, eh? Molt bé, bueno, bravo. Dame duro, duro, dame duro, dame duro.